Hola, bona tarda. Benvinguts i benvingudes a la segona conferència del cicle de l'exposició L'Enigma Ibert, que és la mostra que hem inaugurat fa pocs dies aquí al MAC Barcelona. Com potser sabeu, en aquesta mostra s'inclouen sis càpsules temàtiques que denominem enigmes i s'hi traten els orígens, la llengua, les creences, el comportament funerari dels ibers. Però també s'hi parla de la Barcelona ibèrica, molt desconeguda, i d'altres assumptes, com per exemple d'Aníbal. La setmana passada, si ens veu acompanyar, recordareu que es va dedicar la conferència a les divinitats ibèriques i la va compartir la doctora Carmen Rueda de la Universitat de Jaén amb companyia de Gabriel de Prado, que és el nostre company d'Ull Estret i un dels membres de l'equip de comissariat de l'exposició. Avui estem aquí amb el doctor Carles Lalueza, que ens parlarà sobre els orígens dels ibers. El títol de la conferència és Genòmica de les poblacions peninsulars durant el període dels ibers, que és un tema que ens interessa molt a tots els que estudiem l'edat del ferro. Com molt sabeu ja, ell és biòleg i és professor de recerca a l'Institut de Biologia Evolutiva de Barcelona, que és del CSIC i la Universitat Pompeu Fabra. I alhora és un dels científics líders a nivell internacional en paleogenètica, és a dir, la recuperació i l'anàlisi dels genomes de poblacions antigues. Ha treballat en nombrosos casos, però només esmentaré que va participar en el projecte que va aconseguir el primer genoma de Neandertal, el 2010, i va dirigir després la recuperació del primer genoma de caçador-recol·lector d'Europa. També dels primers agricultors de la Mediterrània. Actualment estudia poblacions de diversos moments i llocs històrics, entre ells, com ja sabeu, els ibers. Té més de 100 publicacions en revistes científiques internacionals de molt prestigi, però a mi m'agradaria destacar avui els seus llibres de divulgació, també, perquè sap combinar la informació amb un estil molt amè i té un gran sentit de l'humor, cosa que agraïm. Alguns dels llibres són Palabras en el Tiempo, Genes, Reyes e Impostores o La Forja Genètica d'Europa, que està editada per la Universitat de Barcelona el 2018, que és un llibre que recomano a tothom que li interessi aquest tema. El proper es diu Inequality a Genetic History i serà publicat aviat per MIPRES. Bueno, tota aquesta intensa activitat en favor de la promoció de la ciència li ha estat reconeguda amb alguns guardons, com la Medalla Montoriol de la Generalitat i el Premi Ciutat de Barcelona d'Investigació Científica el 2007. I un cop presentat aquest breu currículum, aquesta breu introducció, doncs crec que ja és el moment d'escoltar el professor Lalueza. I només abans de començar, recordar que podeu anar preparant les vostres preguntes i anar-les penjant al xat, que després, quan acabi la seva comunicació, doncs, anirem parlant de tots aquests temes que vosaltres trieu. Endavant, Carles. Moltes gràcies per la presentació. Deixem a veure si... Bé, doncs, tot i que el títol parla del període dels ibers, veureu que he de començar molt enrere en el temps, perquè en realitat si no entenem les grans capes d'ancestralitat que hi ha a Europa i en detall a la península ibèrica, no podem entendre què passa en aquell període fa doncs, gairebé 3.000 anys. I llavors dedicaré gran part de la meva xerrada anar cap endavant, és a dir, començaré bastant enrere en el mesolític, ja sé que això queda lluny dels ibers, però com dic, si no fem aquest camí cap endavant, que per primer cap enrere, després cap endavant, crec que si no, no entendríem ben bé el context i com la història modela les poblacions ibèriques. I abans de començar fins i tot amb això, us volia ensenyar tres o quatre slides una mica tècniques, tècniques de la tècnica, no són molt complicades, per entendre les dificultats amb les que ens trobem quan reconstruïm genomes del passat. Ja sé que ara sembla que tot sigui possible i no fem més que veure notícies de genomes molt antics, de genomes de sediment, sense restes, tot sembla
factible, però no deixa de ser un procés complicat que moltes vegades no funciona perquè només veiem els resultats positius, però la gent normalment no reporta tots els resultats negatius, i que s'inscriuen en una revolució tecnològica que va tenir lloc a partir del 2008, però que realment no comença a fer-se assequible per tot el món d'investigador del passat fins al 2010 aproximadament, i més tard encara, no? Per tant, el que estem veient, el que estem fent, és quelcom que era impossible 10 anys enrere. I això explica la progressió que veieu aquí a la gràfica de la dreta, imagino que podeu veure el meu ratolí, del número de genomes humans antics que s'han recuperat i que s'han publicat des del 2010, quan es publica el genoma Neandertal. Com veieu, estem en una fase exponencial, comença amb molt pocs individus, el 2014, per exemple, és a dir, fa 7 anys només n'hi havia 49, i l'any 2020 el vam tancar amb al voltant de 5.550 genomes antics publicats i estudiats. Estan en una fase clarament exponencial. Aquest any potser hi haurà una petita disminució perquè, degut al Covid, hi ha molts laboratoris que no han pogut viatjar pel món a recollir mostres, però si tot segueix així, doncs, 2 o 3 anys més ens trobarem que ja hi ha 10.000 i aviat hi haurà, doncs, ja dic, desenes de milers de genomes de persones que van viure en el passat. En aquesta gràfica, que és del 2017, per tant no està molt actualitzada, podeu veure en aquests punts vermells són on es localitzen en el 2017 els 700 i pico que hi havia estudiats i, com veieu, tenen una distribució clarament europea. Hi ha un biaix aquí que encara es manté, tot i que després, darrerament, hi ha hagut grans estudis d'Àsia Central, per exemple, que haurien ocupat tota aquesta franja. Hi ha un biaix que respon a dues, jo diria que dues coses fonamentalment. Una és que la conservació del material genètic depèn en gran mesura de les condicions tèrmiques. És a dir, que com més fred, millor es conserva el DNA, i com més càlid, doncs més desfavorable és per a la conservació. Això també està en part relacionat amb el temps, és a dir, en un lloc fred pots arribar molt més enrere en el temps i en un lloc càlid, potser en pocs milers d'anys, no ets capaç de recuperar-les. Això és un problema perquè un continent tan interessant per l'evolució humana com és Àfrica realment té molt poques mostres perquè és un continent clarament desfavorable per la conservació del material genètic, i dintre d'Europa podríem dir que la península Ibèrica tampoc és dels millors llocs, tot i que aquí realment portem anys fent una feina que jo diria que fa que estigui, en certa manera, sobrerepresentat. I l'altre factor que pot estar influent aquí, òbviament, és la tradició arqueològica. És el mateix, un continent on s'excava des de fa més de 100 anys, anem a dir així, que continents com el sud-est asiàtic, on no hi ha aquesta tradició i, per tant, hi ha moltes menys mostres disponibles. Recordeu que, en general, per poder estudiar les poblacions, el que necessitem és restes de la gent que va viure en aquest moment i que van ser enterrades. Per tant, necessitem desenterrar-les, necessitem trobar-les, no? Tornarem sobre aquest tema quan parlem més concret dels ibers, perquè, clar, en aquell període tenim un cert problema de conservació degut a la incineració de les restes. Bé, això només és per mostrar-vos d'on traiem l'ADN. Doncs es conserva en diverses parts de l'esquelet perquè prové dels vasos sanguinis o els nervis que hi hagi. La millor zona de conservació del material genètic és la regió petrosa del temporal. Això és un apòfisis mastoide, això és un os del crani, el temporal, que està tallat, està seccionat, i aquí hi hauria l'oïda extern i l'oïda intern. A la zona on hi ha els ossos de l'oïda intern, per tant, cap aquí, és on l'os és més dur, per això s'anomena regió petrosa, i això fa com una càpsula que ajuda a conservar material genètic. Esclar, això, des d'un punt de vista dels museus i dels conservadors, és una mica problemàtica,
part perquè els cranis costa de moure'ls o els temporals es poden desarticular a vegades. S'ha de fer un forat, aquí està seccionat, al començament es seccionava, ara es busca fer un forat per arribar a aquesta zona. No sempre és fàcil perquè, com veieu, hi ha molts forats. Per tant, és complicat treballar amb això, però quan es tracta de mostres molt antigues o molt complicades, sens dubte és la millor mostra. Després, les altres mostres, que són les que treballo habitualment perquè són molt més fàcils de manipular i d'enviar al laboratori o el que sigui, són les dents. Obtenim la mostra de la punta de l'arrel, que és on està el teixit també més dur i més concentrat. I després anem ja cap a altres tipus d'ossos, com més sòlids millor. I al final, doncs, esclar, hi ha ossos com les costelles, que són molt porosos, o l'esternor, doncs, que no són gens favorables per conservar el material genètic. En quant al rècord d'antiguitat, aquest any s'ha batut. No era raro, la veritat és que el que em sorprenia és que no s'hagués batut abans. S'havia recuperat fa uns anys d'un cavall d'Alaska que tenia 700.000 anys. Aquest any s'ha recuperat d'un parell de mamuts que tenen més d'un milió d'anys. Un podria tenir fins un milió i mig d'anys. Però, esclar, són ossos trobats en condicions molt fredes, en el permafrost, congelats. I, per tant, diguem, és bonic saber que es pot conservar material genètic més d'un milió d'anys, però al mateix temps, per l'estudi de l'evolució humana, no és quelcom que ens pugui servir especialment, perquè no trobarem mai cap resta en aquestes condicions. En quant a una regió temperada, diguem, com podria ser l'Europa continental, Cima de los Huesos, amb 430.000 anys, és el límit d'antiguitat i potser ho serà perquè realment és un jaciment molt profund, una cova i molt excepcional i així i tot són mostres molt complicades de treballar. La manera que tenim de treballar amb aquests ossos és agafem una mostra, cada forat d'aquí és una mostra agafada, això és un os d'un neandertal que va participar en el projecte Genoma Neandertal, aquest projecte del 2010, i el que es fa és, es fa una extracció de la pols d'aquest os, o ja sigui una dent, seria el mateix, i llavors en el laboratori, per uns processos químics relativament trivials, el que fas és acabar amb un líquid on, si tot anava bé, tens milions i milions de fragments d'ADN, però no només d'aquest individu, al qual pertany l'os, en aquest cas un neandertal, sinó també de tot el que hi ha en aquest os. I en aquest os, com en tots els ossos, hi ha moltíssimes coses, moltes de les quals no coneixem. Bàsicament, sembla ser que són bacteris que viuen en el sòl i que es troben en aquests ossos. Són bacteris que sovint no estan descrits, suposem que hi ha molta bacteri, no estan descrits perquè no el poden cultivar, aparentment, i això fa que la major part de seqüències siguin el que nosaltres anomenem contaminants ambientals, i les descartem. Fixeu-vos que aquí us han posat el percentatge de seqüències humanes, això és un neandertal, per tant, són seqüències humanes, respecte del total seqüenciat. Això vol dir doncs que per trobar dues seqüències de Neandertal, aquí se n'han hagut de seqüenciar al voltant més de 100. Les altres 99 les hem descartat, no? O 98. Aquí van trobar una zona més rica, com veieu, van començar a fer forats un al costat de l'altre, perquè aquí hi ha com una bossa de material genètic, no sap per què. Variació, fins i tot en un os molt petit. Tot això no hi ha manera de saber exactament per què passa. Per tant, és un procés ineficient, és un procés lent, és un procés car, i per salvar això, el que s'ha fet és fabricar un xip, un xip que captura les posicions variables que ens interessen del genoma humà. Hi ha uns xips que tenen 1,2 milions de sondes que el que fan és unir-se aquelles zones del genoma que són interessants i que són variables. Si són iguals a tots els humans, allò no té cap interès. Per tant, en realitat no cal seqüenciar-ho tot com es va fer aquí,
sinó el que s'ha de fer és buscar aquelles regions que són informatives, que fa que nosaltres tinguem algunes persones a Europa o en general al món una mutació que fa una cosa i altres en tenen una altra en aquella mateixa posició. Per exemple, la mutació del color dels ulls, que fa que hi hagi gent que tingui els ulls blaus i gent que no el tenen. És la mateixa mutació i llavors recuperem només aquell tros i diem, bueno, aquest individu té aquesta, aquest nucleòtid i aquest individu té aquest altre. Per tant, busquem només posicions variables i això ens estalvia molt la feina. Per tant, amb el que parlaré avui, normalment està fet amb aquests chips, amb aquests arrays. No està fet en genomes sencers. Per començar a parlar d'Europa i de la prehistòria, deixeu-me ensenyar-vos aquest mapa. No és un mapa, és una anàlisi genètica. Això és el fascinant. És una anàlisi genètica que reprodueix el mapa d'Europa. Reprodueix perfecte del tot, perquè, entre altres coses, no tenim individus de tota Europa mostrejats. Però això, quan es va publicar, els primers es van publicar l'any 2006, per tant, és relativament recent, també, va ser una sorpresa perquè es va veure que hi havia prou informació en el continent europeu per classificar la gent pràcticament per països. És a dir, que hi ha prou diversitat genètica quan estudies aquests més de mig milió de posicions de tot el genoma, per tant, són moltes dades, com per poder distingir, per exemple, fixeu-vos aquí, entre francesos i alemanys, cosa que suposo que els farà molt feliços, o anglesos, no? Com està fet aquest anàlisi? És molt senzill, agafem un individu, no cal ni treure sang ara, es pot fer un raspat a la boca, i llavors tenim aquestes sondes i genotipem, és a dir, mirem en mig milió de posicions del seu genoma si tenen un nucleòtid o un altre. Aquí hi ha potser, no sé, 500 o 600 individus. Us heu d'imaginar un Excel enorme on hi hagi 600.000 files i 700 columnes. ¿Vale? I llavors, depenent de si tens un nucleòtid o un altre, doncs si tens un dels dos, posem un 0, i si tens l'altre, posem un 1. I llavors acabes amb un Excel enorme, absolutament ininterpretable per cap ment humana, perquè és de 600.000 per 1.000 o alguna cosa així, ple de zeros i uns, si voleu simplificar-ho. Llavors, aquest tipus d'anàlisi el que fa és agafar tota aquesta informació, òbviament això s'ha de fer amb ordinadors, que busquen aquelles combinacions de totes aquestes 600.000 variables que expliquen el màxim de la diversitat que hi ha en aquest Excel i creen el que s'anomena un component principal, U, que és aquest horitzontal, i un component principal 2, que és aquest vertical, i que són independents entre si. En realitat en creen més, però cada vegada aquests components principals, el 3, el 4, fins a gairebé 600.000, cada vegada expliquen menys informació. I quan es representen aquests dos components com un mapa, l'1 i el 2, obtenim una espècie de representació del mapa d'Europa. Veiem per aquí, per exemple, això verd és Sardenya, el Sards, òbviament, no Sardenya. No li hem dit, a l'anàlisi no li hem dit en cap moment que consideri l'origen geogràfic dels individus. No li hem dit res, el que passa que nosaltres sabem quin individu és quin i després els hem pintat, òbviament. Llavors, aquí, per exemple, doncs, veieu Espanya, Portugal, els bascos estan una mica fora de lloc, ja en parlarem d'això, estan més enllà de Portugal, és a dir, estarien a l'Atlàntic, després França, Gran Bretanya, Escandinàvia, per aquí Centro-Europa, Itàlia, Grècia, això seria tot el Llevant, que aquí ens anem cap Iran, això és el nord d'Àfrica. Òbviament hi ha forats, però és perquè hi ha forats de mostreig. Ara, recentment, hem rebut mostres de Sèrbia, per exemple, que cauen en la clina aquesta balcànica i omplen aquest forat. És a dir, això va ser una sorpresa perquè no es pensava que hi hagués tanta potencialitat genètica com per reproduir la geografia. Això vol dir que
els individus d'Europa són diferents genèticament. I ha d'haver-hi hagut alguna cosa que hagi creat aquestes diferències genètiques que podem veure avui en dia i que ens permeten distingir entre individus de països adjacents. Clar, quan això es va fer amb mostres actuals, quan fas amb mostres actuals, no saps què és quines forces, quines migracions, quines forces evolutives hi ha darrere que han creat aquest mapa d'Europa. I això és gràcies a la paleogenètica, ara ho podem explorar, podem anar cap enrere en el temps i anar veient com aquests mapes van canviant fins a conformar el mapa actual, diguem, no? Clar, si pensem una hipòtesi de quines forces poden haver modelat Europa d'una manera tan gran, jo crec que la més raonable d'entrada és pensar en la transició entre l'estil de vida caçador-recol·lector, per tant, entre el mesolític i l'agricultura. Per tant, transició entre el mesolític i el neolític, que té lloc, comença l'agricultura doncs, fa uns 10.000 anys, entre Europa doncs, fa uns 8.000 anys, i això comporta una sèrie de canvis enormes en l'estil de vida. Passem de ser nòmades, no sé per què parlo, nosaltres ja som descendents d'aquest procés, els europeus passen de ser caçadors, recol·lectors, nòmades, passen a ser sedentaris, a cultivar sobretot cereals, però també hi ha animals domèstics. Jo crec que potser el més important és el canvi demogràfic que això suposa, perquè el ser sedentaris, això et permet tenir més fills, fins i tot, si penseu actualment en una guarderia, doncs és, bàsicament allà hi ha dues o tres persones i un grup de 20 nens, no? Cosa que això, no, això permet un canvi demogràfic que no existeix en els caçadors-recol·lectors. Per tant, aquest mapa no ho he explicat, però aquest mapa està fet mostrant la progressió de l'agricultura, del neolític, en els jaciments, que són aquests punts negres que han estat datats amb radiocarboni, i podeu veure les dates, com es va expandint des del proper Orient, sobretot de la zona d'Anatòlia, en el cas d'Europa, i clarament segueix dues rutes, diria jo, una que va pel Mediterrani, per la costa, i l'altra que s'endinsa cap a Europa central, remuntant sobretot el curs del riu Danub. És a dir, és un procés, com dic, de conseqüències dramàtiques pel mode de vida dels humans, el mode de vida ancestral que hem tingut des de l'inici del nostre gènere, fa potser 2 milions i mig d'anys, i que encara hi ha alguns grups residuals al món que els segueixen practicant, cap a l'estil de vida que tenim ara, en el qual nosaltres no fem res, perquè nosaltres comprem el menjar, però produïm els aliments. Òbviament no va ser una transició, devia ser algo complex. També s'ha de tenir en compte que l'agricultura inicial és una agricultura oportunista, primitiva, sotmesa a catàstrofes de diversos estils, que els animals domèstics ens van passar moltíssimes malalties. Ara que estem acabant aquesta pandèmia, doncs això devia ser constant, perquè encara la majoria de malalties infeccioses que ens afecten, de manera lleu, les hem heretat d'aquests animals domèstics en un procés de zoonosi, degut a posar-nos en contacte amb aquests animals. Són malalties més virulents quan no hi estàs adaptat, i a sobre doncs, grans concentracions de gent i d'animals. Però així i tot, això es va acabar imposant i el mode de vida ancestral va acabar desapareixent d'Europa, de manera que ara des de fa uns 5.000 anys no hi ha ningú que tingui que practiqui, ara no sé si hi ha algú per aquí dalt, algú que sigui un caçador-recol·lector, un neo-caçador-recol·lector, però diguéssim,
fa 5.000 anys ha desaparegut aquest mode de vida ancestral i també ha desaparegut el genoma dels caçadors-recol·lectors. I això ho sabem perquè a l'any 2014 el nostre grup va ser el primer en publicar el genoma sencer d'un d'aquests caçadors-recol·lectors. Fins fa, sembla increïble tot plegat, però fins fa 7 anys no se sabia com era genèticament un d'aquests individus d'abans de l'arribada dels agricultors del Neolític. Aquesta és una, ho he trobat per internet, és una representació que m'agrada molt perquè mostra que aquests mesolítics tampoc eren individus primitius, com s'imaginava, és a dir, podien tenir, podien ser relativament sofisticats en la seva cultura material, no sé exactament en què està inspirat, però podien tenir bosses, podien tenir rens, podien tenir ornaments, podien fer-se aquestes banyes, sé que això està inventat, però vull dir, em sembla perfecte, podien fer-se el que volguessin, perquè eren relativament sofisticats des d'un punt de vista simbòlic i material i cognitiu. L'únic que hi ha un fallo, i ara sabem que hi ha un fallo en aquesta representació, i és que aquests individus no eren blancs com se'ls representa aquí. Això és una visió que la genòmica, en concret nosaltres, vam començar a desmuntar i ara sabem que els individus, els mesolítics que hi havia a Europa des de feia potser 10.000 anys i que es troben amb els primers agricultors, no eren així. Com dic, això ho vam estudiar a partir d'aquesta troballa, una troballa fortuita en una cova del nord de León, que s'anomena La Branya, això ho vam publicar, ja dic, el 2014, és el primer genoma mesolític. Per tant, estem a 8.000 anys, abans de l'arribada dels agricultors. Vam fer el genoma d'aquesta arrel, del tercer molar. Ara no caldria ni això. Ara només rascant, jo crec, la punta d'una d'aquestes arrels ja podríem també treballar-hi. Vam tenir un avantatge, clarament, que és un lloc molt fred. Està a les muntanyes, la cova és una cova, es troben dos individus a dintre que han resultat ser germans i l'entrada a la cova està a 1.600 metres d'alçada i això fa la combinació de cova que fa que la temperatura sigui estable amb la gran alçada i la serralada cantàbrica, és un lloc realment fred, jo he anat a l'estiu i vaig passar fred, doncs implica que l'ADN estigués molt, molt ben conservat. Bé, quan vam tenir aquest genoma, no hi havia res amb què comparar, a part dels genomes actuals, en aquell moment, i el primer que vaig mirar és una llista de gens que sabem, que sabíem ja, que estaven implicats amb alguns trets físics externs que podien ser rellevants. El color dels ulls depèn de mitja dotzena de gens, però n'hi ha un que una mutació a prop del gen ERK2, que fa que hi hagi menys pigment a la capa anterior de l'iris. Perdona, sabeu, però els colors blaus a la natura no existeixen, són efectes òptics. És a dir, la gent que té els ulls blaus no té els ulls blaus, sinó que nosaltres el veiem com a blau, que és el mateix efecte que fa que veiem a l'aigua del mar blava o al cel de color blau. No? Doncs aquesta gent tenen tots de base una mutació, que és aquesta, una mutació que ja era coneguda, i bé, quan ho vam mirar vam veure que l'individu de La Branya, aquest individu que és el recol·lector de fa 8.000 anys, tenia la mutació, per tant, tenia els ulls blaus. No? Això, bueno, era curiós, no perquè aquesta mutació se li havia suposat una edat d'uns 20.000 anys, per tant, era factible, sinó que em va resultar curiós perquè, com sabeu, el color dels ulls blaus el percentatge més gran es troba a la zona d'Escandinàvia, al nord d'Europa, que s'han representat gairebé el 80% o més de gent, per exemple, a Suècia, a Finlàndia, tenen els ulls blaus. En canvi, a la península Ibèrica és un percentatge molt menor. Quan a continuació vam mirar els gens que estan implicats en la pigmentació de la pell, no dels ulls, també, novament, és un tret complex que depèn de mitja dotzena de gens, però n'hi ha dos que en els europeus tenen un paper fonamental, són aquests, ho sento pels els noms dels gens, són noms molt complicats, però bueno, són, no sé ben bé en quins criteris es van posar aquests noms, però són aquests dos
Aquests dos gens, com us fixeu, aquí n'hi ha un dels dos representats, la freqüència d'una mutació està pràcticament fixada en els europeus actuals i l'altre està completament fixada. És a dir, que els europeus actuals tenen gairebé al 100% una determinada mutació que no està present a la resta del món. Òbviament, a la mesura que ens allunyem d'Europa, doncs això té una gradació. No? Trobem individus que tenen doncs, aquesta mutació en un cromosoma i no la tenen en l'altre, etc. No? Està poc representada. Però a Europa, a l'oest d'Euràsia, està fixada. Quan vam mirar el nostre individu mesolític, el que vam veure és que tenia les mutacions ancestrals, és a dir, tenia les mutacions africanes. I, per tant, això volia dir que aquest individu tenia la pell fosca, tenia la pell més fosca que els europeus actuals. No sabem quin grau de foscor, perquè no hi ha ningú que tingui un genoma així en l'actualitat. Però vaig estar buscant algunes combinacions d'actors als Estats Units on és més possible la barreja i vaig trobar aquests dos, que malauradament no conec els noms, de dues sèries famoses, fixeu-vos, que tenen la pigmentació relativament fosca i els ulls blaus. Però no perquè siguin caçadors mesolítics, sinó perquè tenen doncs, una gran barreja, tenen un avi, jo què sé, un d'aquests que té un avi Cherokee, un altre irlandès i un altre afroamericà, no? Coses així. Doncs bé, els individus mesolítics europeus tenien la pigmentació fosca, més fosca que nosaltres, els europeus actuals, i els ulls blaus. Això que en aquell moment va ser, clar, ho vam publicar, jo estava una mica d'allò, perquè com que era el primer, dic, no sé, serà un individu raro o serà així. I després s'ha confirmat i des d'Irlanda, Anglaterra, Europa Central, Itàlia, doncs fa 8.000 anys els individus tenien aquest aspecte. Cosa curiosa, esclar, perquè quan devien veure els primers agricultors que arribaven del proper Orient, resulta que els primers agricultors tenien els ulls foscos i la pigmentació clara. No ho sabem, però devia ser algo espectacular, perquè quan no has vist mai ningú diferent, però la combinació és tan sorprenent que ho trobo interessant per trencar els tòpics de, diguéssim, d'índole racial, no? si voleu dir-ho així. Bé, aquests individus, aquesta genòmica, no existeix en el sentit de que no hi ha ningú en l'actualitat que sigui 100%, que tingui un genoma 100% mesolític. Però s'ha conservat. La genètica dels mesolítics existeix, arriba fins a gairebé un 50% al nord d'Europa. Fixeu-vos, Escandinàvia tenen gairebé la meitat del seu genoma mesolític. Clar, això té tot el sentit del món, com més fosc, més genoma mesolític tens. Nosaltres el tenim a la península ibèrica relativament poc, està al voltant d'un 20% del nostre genoma. Això té tot el sentit del món si pensem en l'agricultura, perquè, esclar, aquests agricultors interaccionen amb els mesolítics, els absorbeixen, es creuen amb ells, però, clar, ells són més, els agricultors, vull dir. Per tant, la genòmica mesolítica es va diluint. Però, clar, a mesura que vas cap al nord d'Europa, ser un agricultor potser no té tantes avantatges, no? Perquè, clar, ecològicament és molt més difícil, pot venir més mal temps, les collites fallen, probablement arriba un moment que és gairebé igual de bo ser agricultor que ser caçador. La qüestió és que allà coexisteixen durant gairebé 3.000 anys, l'agricultura, òbviament, arriba retrasada, i el fet de que coexisteixin doncs, fa que al final els absorbeixen, ja dic, no hi ha ningú que sigui caçador-recol·lector genèticament, però perdura molt més l'ancestralitat. Bé, ens anem cap al present, ja sé que estem lluny, però arribem al neolític. Vàrem recuperar també el primer genoma cardial. Els arqueòlegs sabreu que hi ha la primera ceràmica d'aquí, de la costa mediterrània, que té aquestes decoracions fetes amb aquesta petxina, que abans es deia Cardium Medulle, ara he canviat el nom, però per això s'anomena cardial,
I, curiosament, segueix sent l'únic genoma, que ja sàpiga, cardial de l'àmbit mediterrani, que ens va costar molt de seqüenciar. Vam seqüenciar aquesta dent, la vam haver de destruir completament. És de Vallirana, d'una cova que es diu Cova Bonica, i vam aconseguir també el genoma sencer. I en aquest cas, quan el vam comparar amb genomes neolítics de Centroeuropa i també amb població actual de la zona d'Anatòlia, el que vam veure és que eren bàsicament la mateixa població, i això també s'ha confirmat. És a dir, que aquests primers agricultors, aquest substracte agricultor, s'extén, en aquest cas, bàsicament per la zona del Llevant i del sud d'Europa, la zona mediterrània. Nosaltres, per tant, gran part del nostre genoma, el 60% del nostre genoma, és un genoma dels agricultors d'Anatòlia. Ja dic que això també està relacionat amb l'expansió aquesta de... Està relacionat amb diverses coses, però probablement amb l'expansió més ràpida de l'agricultura i també el tamany poblacional que hi hagués dels caçadors-recol·lectors. Bé, per tant, ja tenim dues capes. Si us heu fixat, tots els europeus tenim aquestes dues capes una sobre l'altra, com un pastís. No hi ha ningú que sigui una població aïllada amb una genòmica diferent o única. Tothom té les dues capes aquestes, el que passa és que varien les proporcions, però encara ens en falta una altra, i això va ser una sorpresa del 2015, perquè l'impacte genètic que van tenir aquests individus és sorprenent en l'àmbit a gran escala, en l'àmbit europeu. Es tracta dels anomenats Yamnaya, o nòmades de les estepes. La seva ancestralitat també és diferent, provenen de l'Àsia central, de totes les estepes, que són enormes, i és una genòmica que és clarament diferent de les altres dues i, per tant, la podem distingir molt bé a nivell genètic. Aquests individus són nòmades. Potser això és una iurta de Mongòlia, haver trobat, però no sabem, però potser muntaven iurtes o construccions semblants. Havien domesticat el cavall, i no només tenien el cavall domesticat, sinó que tenien carruatges, una espècie de vagons que podien portar gent i coses a sobre. Per tant, això els donava una gran mobilitat, una mobilitat desconeguda fins a aquell temps. I també, des d'un punt de vista militar, doncs, clar, el cavall no deixa de ser una pisonadora, no? En el neolític final. Trobem amb la seva arribada fa 5.000 anys, és a dir, 3.000 abans de l'era comuna comença a arribar per a Europa de l'Est, trobem senyals de violència en les poblacions del neolític final. De totes maneres, aquestes poblacions hi estaven sumides en alguna crisi pròpia de recursos i de canvi climàtic i d'esgotament del sol, però amb l'arribada dels Yamna ja trobem clarament més senyals d'aquestes. I trobem una altra cosa molt interessant, que són indicacions d'estructuració social. Trobem aquests kurgans, que són uns túmuls enormes, alguns d'ells, en el qual s'enterra una sola persona, en el centre. I, per tant, aquesta persona vol dir que té una jerarquia que abans era realment desconeguda en les poblacions neolítiques i a vegades, durant setmanes, el grup ha d'estar allà acumulant pedres per formar aquest túmul a sobre de la tomba. Això és molt interessant perquè, com veureu després, la genètica no només ens informa de canvis d'ancestralitat i migració, sinó que també ens informa d'estructuració social. Amb l'arribada de les Yamnaya, per exemple, trobem coses com aquesta, això va publicar fa un parell d'anys. Es tracta d'un enterrament col·lectiu de la zona de Polònia, en el qual coincideix amb l'arribada aquesta temporal dels Yamnaya, tot i que no sabem qui ho va fer realment. És tot un grup d'individus que han estat morts a cops, bastant brutal, tenen fractures en els cranis, i han mort homes, dones i nens, sense discriminar. El curiós d'aquesta troballa, dues coses. Bueno, una evident des del punt de vista arqueològic és que els han enterrat com si coneguessin els seus vincles,
enterrat una dona amb el seu nen, aquests dos són germans, per exemple, és a dir, estan enterrats com per família, agrupats com per famílies, tot i que és una fossa comuna i estan ben posadets dintre de tot. L'altra cosa és que, esclar, genèticament podem reconstruir les famílies, ara, senzillament pel procediment de que tu comparteixes el 50% del teu genoma amb els parents de primer grau, és a dir, amb els teus fills, amb els teus germans o amb els teus pares. Mai compartiràs més, abans que tinguis un germà bessó, no? Però mai compartiràs més que això. I a cada generació això es va dividint en tots. Per tant, amb els teus avis comparteixes un 25% en cada un d'ells, etc. No? Això ens permet reconstruir pedigrís amb bastanta fiabilitat i després també tenim marcadors genètics que són uniparentals, és a dir, el cromosoma I, que es transmet només per línia paterna de pares a fills, i l'ADN mitocondrial, que es transmet per línia materna, de mare a fills i filles. Quan mirem les famílies d'aquesta massacre, clarament és el grup que ha estat massacrat, veiem que ens falten els homes adults, de manera que una de les possibles explicacions és que estaven fora quan això va passar i al tornar doncs, han enterrat els seus familiars i els han posat, com sabien, òbviament, els parentius, els han posat agrupats. Bé, aquests Yamnaya porten diverses coses més, a part de la violència, podem dir, i del cavall i de la mobilitat. Porten, per exemple, mutacions que abans no estan presents, com és la que permet digerir la llet en la vida adulta, la mutació de la lactasa, que novament troba les seves freqüències més altes fins al punt d'estar fixada a gran part del nord d'Europa, i aquesta mutació apareix per primera vegada en un genoma de fa uns 4.200 anys, i en un individu. I és una cosa que està seleccionada posteriorment en els darrers 2.000 anys, en un període molt ràpid, probablement és l'exemple de selecció més ràpida que hi ha d'una mutació humana. No? Així i tot, en el nord d'Europa, en el sud d'Europa, doncs, no arriba a la fixació i, de fet, per exemple, jo tinc un cromosoma, tinc una còpia de la mutació aquesta i l'altra mutació i l'altre cromosoma no la tinc. Per tant, no, la llet no l'acabo de digerir del tot. Però el que és interessant és això, no es tracta només de migracions, es tracta de coses, de canvis genètics, que posteriorment poden ser seleccionats i poden canviar completament l'ancestralitat de tot el continent, una gran part del continent. Una altra cosa que sembla importar és la Yersinia pestis. Porten el patogen de la pesta en una forma menys virulenta que la que arriba després al segle que... Perdó, en la forma virulenta que arriba després del segle XIV, la trobem en alguns individus dels Yamnai. Aquesta Yersinia ja estava present a final del Neolític, però en la forma no virulenta. La Yersinia, al segle XIV, torna a venir també procedent d'Àsia. Podria ser que aquests Yamnai haguessin estat en contacte i d'alguna manera s'haguessin immunitzat o estiguessin relativament adaptats a la pesta. I, en canvi, les poblacions de l'oest d'Europa, d'aquesta variant en concret, no se n'ha trobat cap abans. És possible que això també pugui ajudar a entendre el terrabastall genètic que provoquen, perquè podrien provocar perfectament una epidèmia que devastés tot el continent, com va passar amb els europeus quan van arribar a Amèrica, no? I una altra cosa molt interessant que porten és un llinatge del cromosoma patern, el cromosoma I aquest que he dit, que es transmet de pares a fills, que abans no hi era i que s'anomena RUV i que es troba en aquests Yamnai. I fixeu-vos que ara, a les zones de l'oest d'Europa, és on en algunes d'aquests llocs és on és més freqüent. Curiosament, en el País Basc, per exemple, on més del 80% dels barons bascos tenen aquest cromosoma. Els Yamnai ja no només impacten a tota Europa provocant el que ara veurem, una clina genètica que va més o menys en aquesta direcció,
Com més cap aquí, com més cap a les estepes, més ancestralitat de les estepes o dels Yamnaya, com vulgueu dir-ho, sinó que també impacten en el continent indi en una clina que va més aviat nord-sud. Se suposa que entren per aquí i això fa que hi hagi més ancestralitat de les estepes al nord de la Índia i a les castes més altes. És a dir, els brahmans tenen més ancestralitat de les estepes, per això tenen la pell més clara en general, que no les castes més baixes. Podria estar associat a la desaparició de la civilització de l'Indus, de Mohenjo-Daro, perquè s'ha recuperat un individu, és un clima extremadament desfavorable, que no té l'ancestralitat d'aquestes de les estepes, i l'arribada d'aquest influx genètic, nosaltres detectem arribades genètiques, després s'han de mirar en el registre arqueològic. L'arribada d'aquesta ancestralitat coincideix amb la fi d'aquesta civilització. De manera que si ara tornem al mapa inicial d'Europa, ara aquí ho he posat en gris, però és el mateix, això, el nord d'Àfrica, el Llevant, aquí estaríem nosaltres, el nord d'Europa, podem entendre les tres grans forces que han provocat aquests canvis, aquest mapa d'Europa. Depenent de quin component tinguis més o menys, són tres. Si fos dos seria més fàcil d'interpretar, perquè a l'haver-hi tres pot ser que estiguis desplaçat cap a l'oest perquè tinguis més d'aquest component o perquè tinguis menys d'aquest. Però més o menys és així. Això es pot modelar d'una manera més sofisticada, també, però com que això és molt visual, us ho explico així. Aquí són els... I aquests són individus antics, aquests són agricultors antics, neolítics antics, aquests són Yamna i aquests són caçadors, recol·lectors mesolítics. Aquestes tres forces estan estirant i fa que els europeus siguin com són. I ara ja tenim les tres capes del pastís, tots els europeus tenen aquestes tres capes i les petites variacions en una capa més gruixuda o una més fina fa que estiguis en un lloc d'Europa o en un altre, per dir-ho així. Anem ja a la península Ibèrica, sé que m'estic estrenant, però crec que és interessant establir això com a punt de partida. La península Ibèrica té una altra particularitat, té dues particularitats que jo crec que la fan especialment interessant en el poblament d'Europa. Una és que està a l'oest i, per tant, dues d'aquestes grans migracions que hem explicat entren per l'est. Una va pel Mediterrani, l'altra entra per l'est d'Europa, però la península Ibèrica es troba a l'extrem final d'aquestes migracions i, per tant, és interessant per saber quin és l'impacte final un cop han travessat tot el continent i s'han anat diluint, òbviament. I l'altre és que està, com sabeu, tocant al nord d'Àfrica i, per tant, és interessant per veure moviments nord-sud que no tenen transcendència en altres punts del continent. Això és un treball que vam publicar el 2019 a Science i aquest és el mostreig que teníem en aquest moment. En aquest moment tenim moltíssimes mostres més, però no en parlaré perquè no està publicat. Aquest és un esquema dels canvis genètics que trobem a la península Ibèrica anant des de l'antiguitat, des de l'esquerra, mesolític, fins a l'actualitat. Cada component d'ancestralitat té un color diferent i, depenent de la mida, és la proporció que té aquesta ancestralitat. Hem començat, això ja ho hem explicat, el lila seria els mesolítics, queden molt diluïts a la xifra actual, després en vermell venen els agricultors i després les estepes. No és que els Yamna hi arribin, no creuen tota Europa, és la seva ancestralitat, nosaltres detectem ancestralitats. I després hi ha coses relacionades amb contactes en el Mediterrani i contactes amb el nord d'Àfrica. En concret, nosaltres, com que ens interessa aquesta zona d'aquí, de la cultura ibèrica, explicaré d'aquí a aquí el que ens falta. Ara hi ha coses molt interessants, òbviament, després del període romà, visigots, islàmics, etc., però no seria l'objectiu de la xerrada.
Ah, perdó, perdó. Això és la distribució de les mostres que havíem publicat abans, de les que vam publicar el 2019, com dic, ara en tenim moltes més. De totes maneres, crec que el rellevant és fixar-nos en aquest foradet d'aquí, perquè aquí tenim un forat de mostres. Eh? Aquí és una mica enganyós, perquè en el període dels ibers el que tenim aquí són molts grecs d'Empúries, eh? Moltes mostres d'Empúries. Però la part problemàtica, crec jo, és aquesta transició entre el bronze i l'edat del fer, que ara estem intentant, diguéssim, explorar. Clar, l'arribada... Ah, perdó, només com a anècdota, no hi ha grans influències del nord d'Àfrica fins a l'arribada, aparentment, dels púnics, dels cartaginesos, de manera paral·lel, després en parlaré una mica, de l'època ibèrica. Però sí que trobem alguna cosa curiosa. Trobem un individu nord-africà. Fixeu-vos, aquest és el mapa de sempre, el anem simplificant, però heu de quedar sempre el mateix. Aquest individu, en concret, està enterrat en un jaciment de Madrid, que es diu Camino de las Yeseras, i és un individu amb una ancestralitat 100% nord-africà. I és aquest individu. No sabem què feia allà, ni com hi va anar a parar, però tenint en compte que està datat en fa 4.400 anys, en el final del Neolític, realment és una història personal extraordinària. En trobem diversos d'aquests en tot el continent. Sempre hi ha històries que jo crec que són molt interessants, perquè no canvien l'ancestralitat de la població. És a dir, no se li veu un influx nord-africà a la Ibèria d'aquell temps. Per tant, és un individu. Però crec que des d'un punt de vista històric, per entendre coses com el comerç o els contactes a llarga distància, és realment inversemblant. Realment és una història que sempre serà anònima, però que des d'un punt de vista individual trobo que és increïble. Bé, aquesta és la gran transició de l'edat del bronze a la península Ibèrica, amb l'arribada de l'ancestralitat de les estepes. És una gràfica complexa, us l'explico, però la primera cosa que vull dir és que no vol dir que arribin els Yamnaya a cavall 300 o 400 anys després d'haver entrat i d'haver impactat a l'est d'Europa. El que veiem nosaltres és l'arribada de l'ancestralitat, però aquests individus ja s'han creuat, s'han barrejat amb les poblacions de centre-Europa i segueixen, no són els mateixos, eh? El que passa que, clar, tindria, entre els seus avantpassats acabaríem amb un Yamnaya, diguem, no? Però també acabaríem amb neolítics d'Europa central. El que passa és que la ancestralitat és molt fàcil de discernir perquè és molt diferent. Com més cap amunt estàs a la gràfica, més ancestralitat de les estepes tens. Fixeu-vos que hi ha un individu que pràcticament és el 100% del seu genoma és de les estepes. No, per cert, aquest individu en concret l'hem seqüenciat més i és un home. Ho dic perquè els cercles blancs són dones. Són dones o no tenim prou dades. En aquest cas ja seria un cercle vermell. Els cercles vermells són individus, homes, que tenen aquest cromosoma I típic de les estepes, que és l'RUB, que ara és majoritari a la península Ibèrica. En alguns casos, com he dit, al País Basc, el 80% dels homes. En blau, verd i lila són cromosomes Is del Neolític i del Calcolític peninsular, que són els únics que hi havia abans de l'arribada de l'RUB. Aquests individus no tenen ancestralitat de les estepes. Els hem mogut una mica perquè es vegi que tenim molts individus, eh? Perquè si no quedaria una línia només, però hem fet una petita sacsejada. Bé, fixeu-vos el que passa aquí. Fa 4.500 anys comencen a arribar individus amb ancestralitat de les estepes, amb el cromosoma RUB, i coexisteixen durant gairebé 500 anys amb individus que no la tenen i altres que la tenen. En el primer moment, aquests individus és molt variable, però tenen valors molt alts. A mesura que es van barrejant amb els que no tenen res, queden a la meitat, a mig camí, amb una gran variació. És a dir... Després, fa 4.000 anys, ja no hi ha ningú a la península Ibèrica
I aquí això ha quedat buit. No hi ha ningú que no tingui ja l'ancestralitat de les esteses. I queda amb aquest valor una mica per sota del que tenim en l'actualitat. Però fixeu-vos que el més interessant és que això provoca un reemplaçament del voltant d'un 40% de tot el genoma ibèric. Deixa d'haver-hi aquest genoma i del càlcul ític desapareix, ja no hi ha ningú així. I en l'actualitat no hi ha ningú a la península ibèrica amb aquest genoma. I comporta pràcticament la desaparició de tots els cromosomes X, pel que podem dir nosaltres, del càlcul ític. Aquest ja és molt, ja està en el període púnic o grec i ja no ens podem fiar. Però realment aquí no hem trobat cap més d'aquests cromosomes. És a dir que hi ha un reemplaçament total dels homes ibèrics del calcolític i una substitució del voltant del 40, era del 50% del genoma calcolític. Això, quan ho hem mirat en altres llocs, a Gran Bretanya, que tenim moltíssimes dades també, algunes sense publicar, el procés és diferent. Fixeu-vos que passa el mateix, però aquí hi ha com una substitució, tot i que apareixen alguns cromosomes X encara, però realment, i per això fluctua menys, l'ancestralitat de les estepes no fluctua tant, no queda a mig camí, perquè els calcolítics britànics desapareixen. Els que van construir Stonehenge desapareixen. És a dir, es tracta d'un canvi sobtat, en aquest sentit. Són canvis diferents, han d'haver implicat moviments migratoris, estratègies socials diferents. El canvi ibèric tampoc és un canvi sobtat, és un canvi que dura 500 anys, com el que veiem, per exemple, actualment en el continent americà, amb l'arribada dels europeus. Més o menys el timing és el mateix. I el que passa és bastant el mateix. És a dir, la majoria de població ameríndia o afroamericana a Estats Units o a Mesoamèrica o a Sud-amèrica tenen cromosomes X d'origen europeu. És un procés molt semblant. Com s'articula a nivell individual, podríem dir, aquest procés? Vam tenir la sort de trobar en aquest jaciment, a Ciutat Real, dos individus enterrats simultàniament, datats del moment del contacte, de fa uns 4.400 anys, en el qual hi ha un home amb ancestralitat de les estepes i una dona que no en té, una dona típica d'ancestralitat ibèrica del calcolític. A més, la dona, per isòtops, sabem que venia d'algun lloc de la costa, que per tant està a més de 200 quilòmetres del jaciment aquest. Jo crec que això és una imatge molt poderosa, era raro, és difícil trobar aquest tipus de coses, però a mesura que es fan més mostres també trobes més històries d'aquestes personals. Això com s'articula a nivell social? En la península ibèrica no tenim encara cap cosa semblant, tot i que n'hi ha algunes en procés de publicació, però, per exemple, a Alemanya s'ha pogut reconstruir en aquests jaciments d'aquest contacte, de l'arribada de l'ancestralitat de les estepes, de l'edat del bronze, tota una sèrie de jaciments en els quals, gràcies a la genètica, s'han reconstruït pedigrís. I alguns d'aquests pedigrís, com per exemple aquest, són 5 generacions. Fixeu-vos el que trobem aquí, i és el cromosoma I, aquest RUB. Els mitocondrials són diferents. Això és les restes arqueològiques que es troben a la tomba d'aquesta gent, puntes de fletxa, braçalets d'or, etc. I fixeu-vos que diverses coses. Una és que són pedigrís estructurats per la línia paterna. Les dones sovint no es troben, o quan es troben, són genèticament diferents, en alguns casos no tenen ancestralitat de les estepes. I per isòtops són d'altres, provenen d'altres llocs. Això implica... Ah, i una altra cosa, sovint falten les filles, només trobem els fills.
Aquí hi ha tota una sèrie, hi ha altres pedigrís també reconstruïts. Això ens indica que aquestes poblacions tenien una gran estructuració social, eren patrilocals perquè els homes queden en el lloc on han nascut, les dones canvien de grup, per tant, hi ha el que s'anomena exogàmia femenina. Clarament eren patriarcals, això implica que les dones sempre estaven en una posició social feble perquè venien d'un altre lloc i no tenien el seu entorn familiar en el qual s'integraven. Òbviament, després podien assolir un cert estatus, per exemple, com aquesta, si tenien fills. Clarament això... i l'altra cosa és que enterrats al costat d'aquests individus hi ha altres homes i a vegades dones que no tenen cap tipus de restes arqueològiques de prestigi, sinó que estan enterrats sense res, que s'interpreten que serien doncs, esclaus o servents, no? Diguem. És un tipus d'estructuració social que perdura claríssimament i que provoca aquest canvi genètic i la persistència de l'herència, diguem, del poder i de la riquesa a través de la línia paterna. Això no només arriba a la península Ibèrica, sinó que en el poblament de les Balears, els primers individus de les Balears, per exemple, teníem el primer individu de Formentera i l'individu més antic de Mallorca, ja tenen l'ancestralitat de les estepes. Per tant, colonitzen Mallorca. Curiosament, trobem senyals d'ancestralitat de les estepes de la península Ibèrica en alguns individus de l'illa de Sicília, però no de Sardenya. Per tant, això s'extén també pel Mediterrani. Tornant al mapa que us he ensenyat abans, també us volia, i centrant-nos ja una mica en els ibers, per acabar, volia ensenyar-vos una cosa que no sé si us heu fixat. En el període del bronze, l'ancestralitat de les estepes fluctua així, però en el període del ferro, bronze final ferro, fixeu-vos que està més amunt. Tenim menys individus, ja he dit que teníem problemes de mostratge, però aquí segueix passant alguna cosa. És a dir, l'ancestralitat aquesta torna a augmentar significativament i això vol dir que segueix arribant gent... Clar, on és més gran aquesta ancestralitat? És en Europa Central i Europa de l'Est, que és per on va arribar i segueix sent actualment més important. Això vol dir que segueix arribant gent d'Europa Central a la península Ibèrica i, per tant, té lloc una segona transició, la transició del ferro, que hem vist aquí, i aquesta, que la dataríem entre 1300-800 abans de l'era comuna. Per tant, just abans de l'inici de l'època dels ibers, diguem, no? Però no posteriorment, quan hi ha els ibers no veiem un nou canvi genètic. Per tant, els ibers són algú... que es desenvolupa, des del punt de vista genètic, es desenvolupa abans, es desenvolupa en el bronze final i a l'edat del fer. I què passa a Europa en aquest període? Doncs, si el sabeu els arqueòlegs, hi ha dues coses molt potents, que és l'arribada dels camps d'urnes i la tradició de la incineració, que arriba per la, diguéssim, influencia la costa mediterrània de la península, i després tenim tota la tradició de Hallstatt i Laten, que arriba per la costa atlàntica. I, clar, la tradició de la incineració és un problema per nosaltres, els genetistes, perquè he dit que l'única condició era que hi haguessin restes dels individus que van viure en aquests períodes. No? Això ha fet que tinguéssim problemes per mostrejar aquest període, especialment no a la costa, ja després parlaré d'això, de la influència púnica, sinó en tota aquesta zona d'aquí. I hem hagut de mostrejar individus que pertanyien a aquests cranis enclavats, que havien semblat doncs, executats o enemics posats en, diguéssim, així en display a l'entrada d'alguns poblats, bàsicament d'Ullestret i d'un individu de Cerdanyola, tenim pocs també, són troballes rares. Tenim bastants nens, els nens
molt petits, per algun motiu, no s'incineraven, probablement hi ha algun ritus, devia ser iniciàtic a partir d'una certa edat, i llavors s'enterraven a sota les cases, però, esclar, els nens són dolents per la conservació del DNA, amb el qual estem bastant malament, també, i després algun individu que hagi mort sol en una cova o que l'hagin mort en una acció bèl·lica i hagi quedat sepultat de qualsevol manera. És a dir, que hem de recollir una mica les escorrialles per intentar saber més detall què passa en aquell període. Perdó, això aquest mapa només us l'ensenyo perquè abans no ho he explicat, però amb l'arribada dels Yamnaya se suposa que arriben les llengües indoeuropees, perquè primer s'havia pensat que potser havien arribat amb l'expansió del Neolític, però clar, si hi ha un canvi genètic posterior molt més fort, o almenys de la mateixa intensitat, lo lògic és suposar que són d'aquell moment. Però aquí, a la península Ibèrica, ens trobem amb una dificultat, i és que hi ha llengües no indoeuropees, que són els que parlen els ibers, com sabeu, i després llengües indoeuropees amb els celtíbers, tot això a l'arribada dels romans, i després probablement algú relacionat amb l'euskera que trobem posteriorment. És a dir, és un panorama molt complex des d'un punt de vista lingüístic i des d'un punt de vista genètic, perquè si segueix arribant gent de Centroeuropa és difícil d'entendre. No, és difícil d'entendre, perquè diguéssim, un canvi genètic no sempre comporta una substitució lingüística, però realment sí que hi ha llengua indoeuropea convivint amb llengua no indoeuropea. Per tant, aquí hi ha un decalatge del que passa en altres llocs d'Europa. Això és una representació de les mostres que varen publicar el 2019, ara en tenim més, d'aquesta transició de l'edat del ferro. En tenim 20 i un altre laboratori en té 12, per tant tindríem al voltant 32 més, però estan sense publicar. Però més o menys la idea és aquesta, torna a ser el mapa de sempre, que a vegades ho anem simplificant, però penseu que és el mateix. Aquí tenim els individus ibèrics de l'edat del bronze, han pujat cap amunt amb l'arribada de les estepes. Els individus de l'edat del ferro segueixen pujant cap amunt, tot i que hi ha una gran variació. Però, clar, en tenim molt pocs. Amb els que teníem el 2019, ara no ho hem repetit, ho estem fent, però no tenim les dades, amb els que teníem el 2019 hem pogut estimar que hi ha un canvi al voltant entre un 20 i un 37% de l'ancestralitat anterior. Per tant, és una migració substancial la que hi ha en aquell moment. Un altre problema és que, esclar, per saber d'on venen aquests individus necessitem individus de l'edat del ferro d'Europa Central, i això tot encara no existeix. Sí que hi ha altres influències en aquell període, com són els grecs i els púnics. Això us ho explico per acabar molt ràpidament, perquè són més o menys contemporanis dels ibers. Tenim mostres de diversos llocs, també està sense publicar, malauradament, de púnics, de tot el sud de la península Ibèrica, i allò sí que detectem, en mostres contemporànies, que hi ha un influx nord-africà, que, per tant, detectem un influx genètic, que això també pot, òbviament, contribuir a nivell cultural, no? I després també trobem, com sabeu, individus grecs, que vam estudiar també el 2019. Per exemple, a l'antiga Bària, que era una ciutat púnica, hi ha aquests hipogeus enormes, que eren enterraments col·lectius, molt cars de fer, òbviament, això requeria molta mà d'obra, per tant eren famílies poderoses els que podien permetre's això. Al voltant hi ha moltes tombes sense res, al terra, diguem. Hem datat molts d'aquests individus ara, i estan alguns ben datats, també contemporanis de la cultura ibèrica, podríem dir. Tenim individus també contemporanis dels ibers a Empúries, com sabeu,
l'expansió de les colònies gregues va més pel nord del Mediterrani i les colònies púniques van més pel sud del Mediterrani. En el cas dels grecs d'Empúries, si ho vam publicar, ens trobem que hi ha una gran diversitat. Dintre la ciutat d'Empúries hi ha gent que genèticament són com la península ibèrica de del Ferro. Hi ha gent que serien com del Mediterrani central, probablement romans, i després trobem gent que genèticament són grecs. Per tant, és un moment d'una multiculturalitat extraordinària. Empúries és, bueno, és com Londres del segle XXI. Hi ha gent de tot el Mediterrani. Clar, és curiós també que els grecs segueixen sent grecs. Tenim individus que estan separats per, em sembla que són més de 100 anys, i segueixen sent grecs. És una colònia, doncs, probablement es casen entre ells, diguem, no? Doncs això també ho hem trobat en aquesta bària, en aquests hipogeus de Villaricos. Hem trobat quatre individus en un dels hipogeus, un en concret, que són grecs. O sigui, hi ha individus nord-africans, hi ha individus ibèrics, i hi ha individus grecs en un lloc on no se sabia, que jo sàpiga, que hi havia una colònia grega. Una colònia petita, perquè són individus que estan emparentats entre si i mostren senyals d'endogàmia. És a dir, que hi ha gran part del seu genoma que no té variació, i això passa quan et creues, bàsicament, dintre d'una població molt petita. No vol dir que et creuis dintre de la teva família, però alguns d'ells sí que serien compatibles amb cosins, per exemple. Això és interessant, jo crec, des d'un punt de vista històric, per dos motius. Un és perquè és una excavació molt antiga i hem recuperat material genètic de mostres que fa gairebé 100 anys que estan en el Museu Arqueológico Nacional i segueixen estant bé. Per tant, això és molt interessant perquè vol dir que excavacions antigues i museus antics realment tenen material genètic per ser analitzat. I després, des d'un punt de vista històric, crec que és interessant perquè Aníbal, quan ataca Roma, intenta posar a favor seu les ciutats gregues, o aconsegueix en algunes de la península itàlica, no recordo quines, malauradament. Ell esquiva Empúries, per exemple, però aquesta aliança que intenta del món grec contra els romans, potser la va gestar aquí a l'àrea on hi havia aquesta comunitat grega, en una ciutat púnica, no? Això només és per demostrar-vos que hi ha individus, no són de primer grau aquests quatre, però n'hi ha un de segon grau, que comparteixen, entre aquests dos, comparteixen el 25% del genoma. Els altres són de tercer grau, estan tots emparentats, són només quatre, però és molt interessant, són genèticament grecs i tenen aquests grans fragments cromosòmics idèntics, que és un senyal d'endogàmia. Població petita i endògama. Es casen entre ells i tenim dues que estan separades per més de 50 anys. I, per tant, és una població petiteta en una colònia púnica grega. Ara aquí podria seguir amb els romans i els visigots, però he hagut de tallar perquè ho veia massa llarg i sento que m'he allargat. I llavors només vull acabar amb l'Espanya actual, anem a dir, la península ibèrica actual. Això és un estudi que jo no he participat. Es va publicar fa dos anys. Està fet tots aquests individus, són individus actuals, són genomes sencers fets a partir d'un estudi mèdic. Em sembla que era gent que pateix càncer colorectal, diguem-ne. El que ells detecten és que hi ha unes franges verticals a la península ibèrica que fa que, per exemple, aquí, doncs, siguis més aquesta franja, la gent d'aquesta franja són més semblants entre si que no amb la franja del costat. I ells ho atribueixen a l'expansió dels regnes cristians durant la Reconquesta. Això hauria deixat una petjada més fina. Tot el que hem vist ara són grans canvis. A mesura que ens acostem a l'actualitat, estem veient petits canvis més microregionals, anem a dir així, que han tingut lloc en els últims centenars d'anys. Detecten també la senyal de, si voleu dir-ho així, de basquitat, no? De País Basc,
que és un focus petit, però que afecta, per exemple, la Rioja, ets una mica basc, si ets de la Rioja, i això és curiós, la influència nord-africana actual en les poblacions ibèriques actuals és molt petita, està al voltant d'un 5%, excepte en Galícia i Portugal, on arriba el 10% del genoma. Però, en canvi, si mirem els bascos, estan al 0% i tota la franja piranaica, escassíssima, potser un 1%. Un 2%. Finalment, a mesura que ens acostem a l'actualitat, el que trobarem són aquests blocs que són idèntics per descendència, és a dir, aquests IBDs, això són fragments cromosòmics que compartim amb els nostres familiars, però no familiars de primer o segon grau, que això és fàcil de veure, sinó familiars de diverses generacions, fins a potser 10 generacions. A mesura que ens acostem a l'actualitat, podem comparar individus actuals, vius, amb individus del passat relativament recent, dels darrers centenars d'anys. I quan tinguem moltes dades antigues, també ho podrem fer entre individus antics. Podrem mirar aquests fragments, recordeu, aquests fragments són idèntics perquè són heretats per genealogia, són idèntics perquè són familiars nostres, familiars en un sentit ample, però ja no són poblacions abstractes, són familiars. I llavors això ho estem començant a fer en poblacions d'aquestes antigues, perquè ja tenim moltes dades, i llavors som capaços de detectar familiars entre Yamnaya i individus a Centroeuropa o entre algú de Centroeuropa i algú de la península ibèrica. I, per tant, anirem al nivell més fi de detectar persones, anem a dir així, que estan emparentades i implicades en aquests canvis poblacionals. Per realment entendre els moviments aquests que tenen lloc al final del bronze, a l'edat del ferro, a la península ibèrica, estem treballant-hi, ja sé que he donat poca informació, és un període difícil, tenim moltes més mostres, però també estem en disposició de poder esbrinar aquest tipus de parentius més finament amb aquest tipus d'aproximació. Em sembla que ho deixaré aquí, si us sembla, m'he extès molt i si hi ha moltes preguntes potser no les podré contestar totes. Així que si us sembla, ho deixo aquí i veiem a veure si podem contestar. Bé, moltes gràcies per aquesta fantàstica presentació, molt, molt extensa. Has tocat moltíssims temes. A mi m'ha colpit sobretot aquestes línies actuals que teniu de comparació entre poblacions antigues i poblacions actuals. Suposo que, tal com has comentat en un de les diapositives, també aquí hi ha moltes raons mèdiques i poden haver-hi moltes recerques en el camp de la salut, també. I, bueno, anem a mirar una mica, anem a veure quines preguntes tenim. No tenim gaire estona, uns 10 minutets com a màxim, per fer una mica de tertúlia, si s'escau. Llavors, bé, hi ha una pregunta de Ruth Ballard que diu que quan parlem dels Yamnaya, si ens referim a la cultura dels kurgans que va definir Maria Gimbutas a mitjans del segle XX. Això és una cosa que quan van sortir aquests articles, l'article de 2009 a Science va ser molt, molt comentat. Què pots dir en aquest sentit? No, perquè, vols dir, la relació de Gimbutas, sí, Gimbutas va llançar aquesta teoria dels kurgans i em sembla que relacionava amb l'expansió de les llengües indoeuropees, també després algunes coses una mica més estranyes com el culte deesses femenines, etcètera, que sembla que en aquest cas sí. No ho sé, jo no he llegit a Gimbutas, malauradament. Per tant, no sé quina és la seva contribució exacta, no m'agradaria estar parlant d'ella sense haver llegit els seus llibres, diguem. Però sí que
sí que és una certa reivindicació, entenc jo, de les seves idees. Sé que ella va trobar moltes dificultats, en part pel fet de ser dona, en el món de l'arqueologia d'aquella època, que era un món molt masculinitzat, i em sembla que encara, en certa manera, ho pot ser. Per tant, nosaltres, quan parlem de Yamnaya, només ens referim a la cultura Yamnaya de les estepes, i després, normalment, ens referim a l'ancestralitat de les estepes. No és el mateix. I això crec que va ser mal interpretat en el seu moment, perquè en cap moment nosaltres, en els treballs científics, òbviament, dèiem que haguessin arribat els Yamnaya a cavall a la península ibèrica. Però és possible que a nivell periodístic, periodistes poden dir el que vulguin. Jo a la gent li recomano sempre llegir els articles. Alguns són una mica pesats, anem a dir, sí, de llegir, i són tots en anglès, però una cosa que no faig des de fa temps és rebatre el que els periodistes han dit que jo havia dit o que algun dels meus col·laboradors havia dit, perquè ho trobo absurd, sincerament. No, està clar que no tota la població té accés directe als articles científics i que, per tant, ens informem tots a partir de la premsa i que molt sovint els titulars són cridaners. Estic d'acord, eh? Ja sé que així doncs, no ofereix una gran solució, però sí. Me recordo quan va sortir el primer article del Yamnaya, no el nostre, però en algun mitjà europeu, el titular era cada Yamnaya ha tingut fills amb 17 dones. Sí, semblava que haguessin arrasat completament, i això és el que després s'ha hagut d'anar matisant, perquè evidentment no quadrava amb el registre arqueològic. Jo tinc aquí també un altre article del País de 2018 amb un títol que és El caudillo vikingo y sus esclavas céltiques. Això és el que ven, no? Ara, imagino que el fet de que els temes de genètica estiguin a la premsa quotidiana, això per vosaltres al final és una reivindicació de que hi ha una recerca molt important al darrere i que, bueno, que afecta a tothom. El que no sé si això pot ajudar a l'hora de trobar recursos per fer recerca. Sortir sovint a premsa és quelcom que pot ajudar? Hi ha molta competència entre grups per finançament a l'impacte d'aquest estil? Nosaltres no podem competir amb el finançament que tenen els grups bons nord-americans o europeus. Estem per... Vull dir, és absurd, no? Vull dir, és possible que a nivell internacional, doncs, la premsa ja no sé el que és, no? Però sortir en els mitjans, en general, sigui una cosa buscada per algunes agències de finançament. Però, no ho sé, no? La veritat és que no ho sé. L'important, crec jo, no és la premsa. Jo fa anys que llegeixo la premsa escrita d'aquest país, ni penso llegir-la. Lo important és contribuir al coneixement, contribuir al desenvolupament social, al debat, i això, debat amb cara i ulls, no? Vull dir, i això sí que s'està produint. S'està canviant moltes visions que es tenien del passat, de diferents horitzons arqueològics, de diferents cultures, de diferents expansions, migracions. Ara és més migracionista tot, per exemple, a nivell arqueològic, que el que era fa només 40 anys. Jo me'n recordo quan jo estudiava, encara hi havia gent que deia que el neolític havia estat una difusió només d'idees que havien anat explicant als veïns del costat com havien de fer per plantar aquestes llavors i tal. Ara ens pot semblar ridícul sabent que va haver-hi un gran moviment de gent des d'Anatòlia, que van reemplaçar i absorbir els caçadors, però fa només 40 anys el paradigma era diferent, i aquest paradigma s'ha modificat en els darrers 10 anys. Aquests canvis són d'una intensitat a nivell de coneixement, jo diria que
espectaculars i sorprenents. Sí, això és el que és realment interessant. L'altra idea, per exemple, molt poderosa és el fet de que no hi hagi poblacions pures en el sentit que s'entenien, també no fa gaires dècades que hi havia, no?, aquesta població aïllada, no sé, no, no, totes tenen aquestes capes d'ancestralitat que s'han anat superposant, algunes en, diguéssim, en freqüències diferents, però no hi ha una idea d'una població que sigui genèticament diferent de les altres. I després, jo crec que al final una altra idea és que amb la genètica tu pots estudiar també els canvis socials, l'estructura social, la desigualtat. És una de les coses que parlo en aquest llibre que es publicarà als Estats Units a començaments de l'any que ve. Com la genètica ens permet estudiar la desigualtat en el passat, i la desigualtat trobem que és prevalent, que la trobem en tots els períodes. No? Sí, efectivament, això era un dels temes que volia tocar amb tu, aquesta recerca que ara surt de la biologia però va a nivell social i que permet rastrejar en el passat temes tan interessants com aquest de la desigualtat. També el fet que hem vist amb aquest mapa de la zona d'Alemanya el tema de societats que tenen un fort component de patrilocal i que les dones es veuen obligades a sortir del seu medi més propi. Això també ho havíem estudiat fins ara a partir, sobretot, de la cultura material, a partir d'objectes metàl·lics, sobretot guarniments que es troben en tombes. Trobo apassionant poder comparar les teories de base arqueològica amb les vostres dades genètiques, i crec que aquí està el futur, en una col·laboració entre totes aquestes disciplines. Sí, sí. Clarament, diguéssim, ara aquest tipus de recerca és molt més multidisciplinari i, a més, nosaltres l'intentem fer en col·laboració amb arqueòlegs i, a mesura que anem cap endavant amb el temps, amb historiadors, fins i tot. Clar. De manera que la reconstrucció del passat és una tasca molt més potent perquè tens evidències de tot tipus que pots correlacionar. Sí, sí, moltíssimes connexions. Hem vist també, potser ja per acabar, ens queda poquet temps, que per entendre una mica l'època de l'edat del ferro, dels ibers i dels seus coetanis, heu hagut de tirar enrere. Ara, aviam, què passa, si es pot aprofundir, malgrat totes les dificultats, en els propis ibers. I aquí hi ha una pregunta que diu si el senyor Josep Carbonell pregunta si eren genèticament homogènies les diferents poblacions dels ibers peninsulars. No sé quantes dades teniu per poder respondre a aquesta interessant pregunta. No tenim prou dades en aquests moments. Tenim més de les que vam publicar, però no les tenim analitzades. És possible que hi hagi diferències que es puguin correlacionar amb les diferències lingüístiques. Jo m'esperaria que hi hagués una influència més centroeuropea en la zona dels celtíbers, i més local en la zona mediterrània. És el que veiem una mica amb les poques mostres que teníem. Òbviament, això, el microregional, anem a dir així, requereix de tamanys mostrals que en aquests moments no disposem. Però sens dubte, és la part antiga, és la part interessant d'aquest període. Intentar correlacionar-ho amb altres evidències arqueològiques i culturals. I tant que sí. Una cosa que sí que podem comentar, i aquest any s'ha comentat, és que els bascos tenen una genètica que és la més semblant a la genètica ibèrica del ferro. De manera que si ens vulguem imaginar com eren els ibars, hauríem de pensar en un basc actual, perquè el que hem vist és que queden relativament aïllats de tots els canvis genètics posteriors, ja sigui els púnics en el sud o sud-est de la península, l'arribada dels romans, que és a dir, del Mediterrani central, l'arribada dels musulmans
del nord d'Àfrica o també l'arribada de visigots, alans, vàndals, etc., de Centro-Europa. Pel que sigui, queden relativament aïllats i, per tant, la seva genètica és bastant diferent de la resta dels ibèrics actuals, senzillament perquè és una genètica de fa 3.000 anys, com la de fa 3.000 anys. Repassant una de les últimes preguntes, aquí hi ha el professor Javier López Cachero de la Universitat de Barcelona que pregunta si és equiparable quantitativament el canvi genètic vinculat a la colonització fenícia o grega, allà on es dona, el que detecteu entre el 2500, 2000 i 1300, 800 en dates calibrades, en relació al RUV d'ascendència estepària. Aquesta comparativa és factible? Les influències que detectem són menors, òbviament. És a dir, no és... Entre altres coses, jo crec que les poblacions són més grans. Com més grans són les poblacions, més difícil és fer un impacte genètic. Per exemple, arribada... Sí que veiem amb els visigots, veiem alguns individus que són centroeuropeus, però clar, quants visigots podien arribar en una població romana d'Hispània que potser tenia 6 milions? És a dir, que com més grans són les poblacions locals, l'impacte que tenen els que venen, encara que siguin, diguéssim, des del punt de vista social, molt més poderosos, etcètera, l'impacte genètic és menor. El que veiem és bastant impacte, per exemple, en l'època púnica, en el sud de la península Ibèrica, fins bastant amunt, però dels grecs i així és molt menor. És el canvi substancial és el de l'edat del bronze i probablement aquest de l'edat del ferro, que està una mica més desconegut. Aquests són grans canvis, perquè les poblacions encara no són grans. Sí, estic segura que continuar aquestes recerques us ha de portar grans novetats. No sé si en breu o a mitjà termini. Com ho veus, això? En un parell d'anys hi haurà moltes més dades perquè hi ha altres grups treballant a l'edat del ferro. Hi ha moltes dades de Gran Bretanya, que també té una transició molt important a l'edat del ferro, provenent de Centro-Europa i, esclar, hi ha gent treballant amb mostres de Centro-Europa perquè si no tens ben bé les proxies costa més d'entendre d'on venen exactament aquests canvis, no? No podem interpretar bé els nostres canvis d'aquesta època a Península Ibèrica si no tenim un context europeu molt més gran com ha passat en els altres períodes i aquest context encara no existeix. Per tant, fins que no tinguem dades de Centro-Europa, totes aquestes expansions de llengües protocèltiques, etc., serà difícil entendre què passa en aquest període aquí. Una última cosa per proximitat geogràfica. Què passa al sud de França a l'edat del ferro? Hi ha prou dades per comparar amb les que vosaltres heu estudiat, amb les mostres? Literalment no hi ha res. Ja t'ho puc dir ràpid. Llàstima. A França hi ha molt poca cosa i que jo sàpiga d'aquest període no hi ha res. Encara poc. I bé... És que perquè hi hagin coses també ha d'haver-hi voluntat de cedir mostres. Sí, França, en aquest sentit, és una mica un forat negre, diguem. I no hi ha col·laboració. I és una llàstima, perquè clar, és molt central a l'est d'Europa, però hi ha poca disposició de donar mostres i de col·laborar en aquest tipus de projectes. Jo realment ho intento, però és molt difícil, és curiós. És molt difícil. I és una llàstima perquè és central a moltes d'aquestes, òbviament, a el que passa a la península Ibèrica. Sí, sobretot a la nostra àrea està clar que per proximitat seria molt interessant poder comparar els caps tallats amb restes humanes del mateix moment de França. Sí, però és que no... Encara no. Sovint ni em contesten, eh? Bueno... Esperem que això canviï. I per acabar, aquí hi ha una pregunta de Tomàs Fernández que diu si el teu llibre es publicarà a Espanya, el proper, el de la desigualtat.
Això depèn de l'editorial. MIT és d'una Princeton i Oxford, és l'editorial acadèmica més prestigiosa dels Estats Units. Llavors, a vegades, després es tradueixen, però aquesta vegada l'he escrit en anglès, aprofitant directament el confinament d'estar un any tancat a casa. I llavors m'ha costat molt, la veritat, i ja ho veurem. No sé, de moment sortirà en anglès al febrer. Al febrer. Estarem esperant-ho i també esperant que hi hagin després traduccions per altres llengües. I em sembla que només em falta per dir, bueno, a banda d'agrair-te la participació, per suposat, aquí avui i a l'exposició, anunciar que d'aquí una setmana hi ha una altra nova trobada amb una conferència, en aquest cas, que està a càrrec de Carme Velarte. Parlarà dels enterraments infantils en context d'hivern. Estarà de moderadora la nostra companya del Museu d'Arqueologia de Catalunya, Núria Molist, i espero doncs, que tingui també molt bona acollida com avui aquesta que hem estat seguint aquí en directe. Així que us emplaço a tots la propera setmana i a tu, Carles, el nostre agraïment per tota la tasca i per aquest afany divulgador que és fonamental avui en dia. Moltes gràcies. A veure si algun dia ens veiem tots en persona. Això. Aviat, esperem. Doncs bona tarda i fins d'aquí una setmana. Molt bé. Gràcies. Adéu. Adéu.